primera hora ens reunim a baix, quedem tots per pujar, pugem i a la cabina mateix doncs, ens reunim i decidim quines feines farem durant el dia. Més enllà de la seguretat, de balisar les pistes, de mirar que no hi hagi cap material perillós al mig del circuit, el que més comporta és poder rescatar les persones que es facin mal. Per dia al màxim som 6 bike patrols i durant la setmana acostumem a ser 5, 4 bike patrols, depenent de si no es fa mal ningú, de si no es lesiona ningú, si no hi ha ningú de baixa. Jo em porto ja 3 temporades. El que més em motiva sobretot és la bici i els ferits. I sobretot tots els que ens dediquem en aquest mundillo de bike patrol, o sigui també de pista, és algo vocacional, algo que ens dediquem perquè ens agrada. Bueno, nosaltres som els primers en intervenir en cas d'un accident. Tenim una responsabilitat bastant elevada, ja que depèn bastant de lo que nosaltres veiem o de lo que nosaltres evaluem en aquest cas per fer un bon balanç a un metge, o en aquest cas a bombers o al SUM, i poder intervenir lo més ràpid possible